mí me agrada mancharme el gelato y que se me embrutina el gelato. Oye, la Daniela lo chupa súper bien el helado, ¿eh? A veure... Una pasada, Daniela. Però l'exercici... Ja, però no, tu estàs fent exercici amb els llavis. I és amb la llengua que ho has de fer. Jo me lo estoy comiendo entero con los dientes. Molt bé, ho fas molt bé. Doncs ho sabeu res de sexe. Sí, no m'estranya que digui això aquest bon home. La veritat és que no sabem res de sexe. Ai, gimnàsia lingual. M'estic poniendo tibia, que no sepáis, eh? Avui aquí al Condició Femenina. Tot es practica, eh? Si a cada gimnàsia ens han de donar un gelat, jo m'apunto amb vesipal de la gimnàsia. Però això de la gimnàsia lingual està molt bé perquè pots practicar-la a qualsevol lloc. En la tele se puede hacer este tipo de cosas que estamos haciendo como comer. Como comer. I tant, i tant. No, el que jo deia és que t'has de ficar un dit a la llengua, Maite, i has de fer com si embolcallessis la llengua amb la... Ai, el dit amb la llengua, així. Aquest és un altre exercici. No li dan arcades, que asco, a mi me da arcades hacer eso. Oye, no, mujer, hasta la campanilla, no, la lengua. Dios mío, meterse el dedo ahí, por favor. Ay, qué marrana eres, hija. Ay. ¿Verdad? Está buenísimo eso. ¿A qué? Oh.